Bon dia. Bon dia a tots i a totes. Gràcies per venir un dilluns pel matí a primera hora a aquesta compareixença, a aquesta roda de premsa que faig acompanyat del director de promoció de ciutat, el Màrius Robert, per presentar un nou pla de promoció econòmica de la ciutat de Barcelona. Aquesta mateixa tarda, aquest vespre, presentarem davant la resta de grups municipals i amb la resta de membres de la comunitat internacional de la ciutat, bàsicament del cos consular, cambres de comerç, agents econòmics i socials, institucions econòmiques, port, aeroport, escoles de negocis, és a dir, tot el que és l'ecosistema, diguem-ne, de relacions internacionals de la ciutat. Aquesta tarda, dic, amb més d'un centenar de convidats, presentarem aquest nou pla de promoció econòmica que té com a objectiu, bàsicament, atraure inversions que creïn llocs de treball de qualitat a la ciutat de Barcelona. A Barcelona continuem tenint el principal repte, que és la creació d'ocupació, que aquesta ocupació sigui de qualitat, sigui estable, tingui bons sous, i per fer-ho, doncs, el que necessitem són empreses i iniciatives econòmiques que generin aquest tipus d'ocupació. Barcelona té una vocació, jo crec que inqüestionable, com a ciutat oberta. Es va demostrar perfectament dissabte a la manifestació que vam fer per la tarda, on es va, diguem-ne, un dels crits o de les reivindicacions era abaixeu les fronteres, obriu el país i deixeu-nos acollir persones que són perseguides en els seus països d'origen per la vulneració dels drets humans. Doncs amb aquesta mateixa lògica, el govern de la ciutat vol donar un nou impuls a l'activitat i a la promoció econòmica internacional de la ciutat, amb la lògica també de baixar fronteres i de tendir ponts, que en aquest cas són ponts al coneixement, al talent, a l'activitat econòmica, al bo i millor que en el món que avui és global i que, a més, doncs, dona moltes oportunitats a les ciutats com Barcelona per desenvolupar-se econòmicament, no volem deixar d'aprofitar, no volem deixar de jugar en aquesta lliga de grans ciutats, de grans metròpolis, que en el món actuen com a pols d'atracció de talent, d'inversió i d'activitat econòmica. Barcelona ja és, per la seva tradició, una ciutat que històricament ha competit o ha jugat la Lliga de les Grans Ciutats i les àrees urbanes per l'atracció d'inversions. Tenim les infraestructures, tenim centres de formació i recerca, tenim capital humà, tenim bons serveis públics, tenim una presència important en sectors que són claus a l'economia global avui en dia, com són les TIC, biotecnologia, disseny. De fet, com recordareu, fa uns mes, encara no, la consultora FDI Intelligence Group del Financial Times va reconèixer la promoció econòmica de la ciutat de Barcelona com la millor del món. Gràcies sobretot a l'equip que ho ha gestionat durant aquest any 2016. És evident que aquest reconeixement que fa una institució econòmica com el Financial Times el que ens dona és, diguem-ne, ens encoratja i ens dona confiança en que estem fent les coses bé en matèria de promoció econòmica de la ciutat, però no ens volem conformar. I com que no ens volem conformar, presentem aquest nou pla que ha d'impulsar alguns sectors concrets de la promoció econòmica de la ciutat. I ho volem fer en col·laboració amb, com es veurà aquesta tarda, ho volem fer en col·laboració amb el sector, amb l'àmbit privat, amb les escoles de negocis, amb les universitats. Ho volem fer amb tots aquells que fan aquesta feina de promoure exteriorment a la ciutat de Barcelona.
Ho volem fer amb el port, ho volem fer amb la fira, ho volem fer amb el Consorci de la Zona Franca, perquè ho volem fer també a escala metropolitana. Barcelona és, en la mesura que mostra el món i es presenta com un àmbit metropolità. L'escala, diguem-ne, natural, l'escala competitiva de la ciutat és l'escala metropolitana. I, per tant, també des de l'Ajuntament farem tots els esforços de coordinació, de polítiques, de projecció i d'alinear esforços des del conjunt de les institucions públiques i privades que operen a l'àrea metropolitana. I en aquest sentit, com a primera novetat d'aquest nou pla, constituirem un Consell Assessor de Promoció de Ciutat que tindrà com a objectiu sumar tots els esforços, coordinar iniciatives, promoure la ciutat de Barcelona a nivell internacional des del punt de vista econòmic. Volem que formin part d'aquest Consell Assessor aquestes institucions públiques i privades i personalitats de la ciutat molt vinculades a la projecció internacional de Barcelona. I volem també, i ho farem aquesta tarda davant el cos consular, que hi hagi representació d'aquest cos consular, que hi hagi representants de les cambres de comerç internacional perquè ens ajudin a definir i a impulsar aquesta projecció internacional de la ciutat. Més novetats. Posem en marxa, ja s'ha tret el concurs, posem en marxa de nou un projecte que havia quedat encallat, com és el de la gestió de la marca Barcelona. Totes les grans metròpolis i totes les grans ciutats del món que tenen reputació tenen una política de gestió des de l'àmbit públic o públic o privat del seu nom, de la seva marca. Barcelona no la té. I nosaltres volem acabar amb aquesta anomalia. La marca Barcelona pertany als ciutadans i ciutadanes de Barcelona, han de poder gestionar-ho, decidir com ens volem explicar al món i ho hem de fer amb els aliats naturals per fer-ho, que són també les empreses i la societat civil barcelonina. Per això ja hem posat en marxa, ja hem nomenat un responsable tècnic de la gestió de marca Barcelona, prepararem un pla de treball per tornar a impulsar aquest àmbit, ho farem amb el màxim consens possible amb els grups municipals, com no pot ser d'una altra manera en aquest àmbit, per, insisteixo, recuperar el control de la marca Barcelona des del punt de vista públic, perquè siguem els barcelonins els que decidim com expliquem la ciutat al món. En segon lloc, continuarem promocionant Barcelona, una de les noves prioritats també. El nostre objectiu és ser la ciutat número 1 de start-ups a Europa. Ho podem ser, estem molt ben posicionats per fer-ho, connectivitat, clima, talent, recursos, costos, tot això ajuda a que Barcelona, que està entre les 3-4 ciutats que en aquests moments atrauen més inversió de start-ups, sobretot de base digital, però el nostre objectiu és ser la número 1. Hem de triar què volem, no podem ser-ho tot, hem de decidir a nivell global o a nivell internacional en què volem ser el número 1. Doncs bé, Barcelona vol ser el número 1 en start-ups i en aquest sentit, per exemple, el mobile, jo crec que ha estat i és un gran aliat per aconseguir-ho. Us deu una xifra entre, ara us ho dic de cap perquè no la veig aquí, si no em corregeixes, entre el 2011 i 2015 a la ciutat de Barcelona s'han creat 11.000 llocs de treball nous en empreses i en start-ups de base tecnològica, 11.000. Evidentment, això està molt vinculat, entre altres coses, al mobile. Segona dada molt important, d'aquests 11.000 llocs de treball, més de la meitat són contractes indefinits, quan a la ciutat de Barcelona s'estan creant contractes estables entorn al 15 o el 16%. Aquí és el 50%. Jo crec que aquesta dada és molt determinant per explicar per què volem ser una ciutat que atraigui aquest tipus d'inversió, perquè són llocs de treball ben remunerats, són qualificats i són estables, a diferència d'altres sectors. Tercera novetat, volem
intensificar la relació que hi ha entre la projecció internacional de la ciutat i la seva projecció cultural. L'alcalde de Londres fa poc, no és que ens haguem inspirat en això, però ho vam escoltar i vam pensar, mira, és el que volem fer nosaltres. L'alcalde de Londres, en la projecció, també en una conferència que va donar sobre com promoure la marca Londres i sobretot després del Brexit a nivell internacional, va dir que el gran aliat de la projecció de la ciutat és la cultura, és el que passa culturalment. Nosaltres volem fer el mateix. De fet, per exemple, nosaltres estem aprofitant positivament per Barcelona la presentació del Sonar a nivell mundial. Aquest cap de setmana mateix hi ha hagut una delegació de l'Institut de Cultura que ha anat a Reykjavik a concretar la seva col·laboració a les festes de la Mercè i hi havia un festival del Sonar. Nosaltres anem a Hong Kong a finals de març. Finals de març. Tenim dues missions en aquests moments, finals de març Hong Kong i maig Nova York, Miami, i en els dos casos, que són missions econòmiques, estan vinculades a esdeveniments culturals o de les indústries creatives. En el cas de Hong Kong es presenta el Sonar i en el cas de Nova York perquè acompanyem una missió d'empreses vinculades al Design Week de la ciutat de Nova York. Per tant, la simbiosi i la força que dona aprofitar la projecció internacional cultural de Barcelona a la seva promoció econòmica és un factor de fortalesa que ens permet explicar la ciutat en positiu, una altra ciutat, que la que moltes vegades s'explica des del punt de vista més turístic, i aquí continuarem intensificant. Millora de connectivitat és un altre dels factors claus de la ciutat de Barcelona. Com sabeu, i si no ho sabeu, us ho dic, el setembre d'aquest any tindrà lloc a Barcelona, per primera vegada, un congrés internacional que és el World Roots, que és el lloc on s'apleguen tots els operadors de grans companyies aèries i aquells que administren les rutes aèries per arribar a acords. Ho simplifico molt, eh? Nosaltres, com sabeu, a Barcelona tenim un organisme que es diu CEDRA, que és la suma d'Ajuntament, Cambra de Comerç, Generalitat i Estat, que ha treballat des de fa uns anys, 7-10 anys, per la promoció de la connectivitat del Prat al món, per aconseguir vols directes a les ciutats claus del món, d'aquelles ciutats amb les quals volem tenir relacions culturals i econòmiques. I, de fet, aquest 2017 tindrem vols directes per primera vegada amb Los Angeles, amb San Francisco i, a més, a baix cost, Chicago, Seúl, Hong Kong o Shanghai. Primera vegada. I això és una gran notícia. Però, des de l'Ajuntament i a través del CEDRA, també volem captar noves rutes prioritàries a Tòquio, a Bangkok i a Mèxic DF, per seguir en aquest increment de vols intercontinentals directes des de Barcelona. De fet, en els darrers anys hem doblat la quantitat de connexions directes internacionals, transcontinentals, de la ciutat de Barcelona amb aquestes grans metròpolis que són les nostres aliades, també les nostres competidores, però sense les quals és impossible plantejar-se una estratègia de desenvolupament internacional. Continuarem impulsant a Barcelona com a plataforma logística i porta d'entrada a Europa d'Àsia. Ja sabeu que amb això ja s'han fet passes molt importants. I, en darrer terme, una altra novetat, ja van tres o quatre, és, ho veurem aquesta tarda, amb els més de 100 convidats representants de la comunitat internacional a Barcelona, que és justament la comunitat internacional de Barcelona. És a dir, els milers i milers de professionals, treballadors, emprenedors, investigadors que estan desenvolupant la seva activitat a la ciutat de Barcelona, que formen part d'un teixit molt ric i molt potent i molt important per la ciutat, que volem que aporti més a la ciutat, que es vinculi més a la ciutat i que la ciutat li doni, per tant, també més facilitats. Una de les feines també de promoció de ciutat ha estat i és facilitar tot, des de la informació més bàsica de
com viure, on viure, quins requisits legals es necessiten, fins a qüestions més sofisticades. I, per tant, el que farem serà crear un nou servei d'acollida, informació i suport a la comunitat de Barcelona, que li direm la International House of Barcelona, que en una primera fase serà una plataforma digital i que en una segona fase volem que sigui una seu física, com també tenen altres grans ciutats europees, on s'aculli, s'orienti i s'organitzi també i es vinculi a la ciutat aquells membres de la comunitat internacional, insisteixo, emprenedors, investigadors, estudiants que resideixen a la ciutat de Barcelona. Per fer-ho possible, a banda de tenir un pla i una idea del que és, del que volem que sigui Barcelona com a ciutat oberta, i insisteixo, oberta al missatge que vam llançar molts barcelonins el dissabte pels carrers de Barcelona, és el mateix missatge, serveix també per la voluntat de ser una ciutat oberta i sense fronteres, també des del punt de vista del coneixement i de l'economia. I el que farem serà que en aquest període, en aquest mandat, doblarem el pressupost en projecció internacional, en promoció exterior de la ciutat de Barcelona des del punt de vista de l'economia i el coneixement. Fins a 7 milions d'euros, que serà la quantia global que destinarem a aquestes noves línies de treball en aquest període. Bé, aquesta tarda, doncs, no que vingueu, perquè ja estareu, perquè és tard, és horari, diguem-ne, de participació ciutadana, però aquesta tarda es podrà veure, jo el que faré és una conferència presentada també pel primer tinent d'alcalde i per un diplomàtic, pel diplomàtic de carreres Casa Joana. Em volu que sigui un diplomàtic també el que faci la presentació de la conferència, perquè sabeu també de la vocació que té històricament Barcelona com a impulsora i precursora de la diplomàcia de ciutats. Doncs serà un diplomàtic qui farà la presentació, el primer tinent d'alcalde, evidentment, perquè això va vinculat estretament a tota l'estratègia de relacions internacionals de la ciutat de Barcelona, i on també estarà, evidentment, el seu director, el Mario Robert, aquí present també, que us pot contestar preguntes allà mateix. Així que preguntes. Sí, hola, bon dia. Pel que fa a la marca Barcelona, poden concretar una mica quin és aquest nou estadi i com volen fer aquesta gestió? Bé, el que volem és tenir una política pública de gestió de la marca. El que no pot ser de cap de les maneres és que no tinguem cap, reconeixent com tothom reconeix la importància i el potencial que té la marca Barcelona i la seva reputació internacional. En aquests moments, per dir-ho així d'una forma molt planera, qualsevol pot fer qualsevol cosa amb la marca Barcelona, i això no pot ser. Hi ha una part que està judicialitzada del que és la gestió de la marca. Nosaltres defensarem davant els tribunals fins on calgui que ha de ser la ciutat, l'àrea metropolitana, qui gestioni aquesta marca, però això no ha de ser excusa perquè no fem polítiques de promoció pública i de construcció d'una estratègia de la gestió de la marca Barcelona. I això és exactament el que farem, com per cert també em vaig comprometre davant la Comissió d'Economia, doncs farà 2 o 3 mesos. Ara no hi ha cap política de marca. És que no n'hi ha cap, excepte la defensa als tribunals de la titularitat de la marca. No? Però és que hi ha moltes més coses que la titularitat de la marca. I totes les grans ciutats, Amsterdam, Londres, que coneixem i hem conegut de prop, a més, tenen les seves estratègies fa anys. Home, el que és una mica estrany és que Barcelona no la tingui quan tothom reconeix que allò que millor ens representa i ens identifica els barcelonins és el nom de la nostra ciutat. No? I per tant es posa en marxa aquesta línia. No vull avançar passes perquè també volem que això es faci un consens amb els grups polítics, perquè és una política de ciutat i a llarg termini, a més, i per tant la novetat consisteix en que hi haurà un responsable directe, amb un pressupost i amb una estratègia que definirem més endavant. Bé, condicions i explicar
o decidir com volem explicar la ciutat al món. Si volem tenir, per exemple, un determinat tipus d'inversió, si volem atraure un determinat tipus de talent o un determinat tipus de turisme, això va directament relacionat amb com expliquem la ciutat al món. I el que volem és decidir amb lideratge públic com volem explicar Barcelona al món. I per això s'ha de fer una estratègia, s'ha de fer un plantejament de gestió de marca com fan altres grans ciutats europees i del món. El Consell Assessor cada quan es reunirà i si les seves decisions seran vinculants per l'Ajuntament de Barcelona o quina és la mecànica una mica de funcionament? El Consell Assessor, la idea és, amb la bona tradició d'aquesta casa, des de la seva etapa democràtica, és que hi hagi participació de la resta d'administracions involucrades, de les institucions econòmiques de la ciutat, de la Cambra, de la Fira, del Port, de l'Aeroport i també de la societat civil barcelonina. Perquè pensem que aquesta és una estratègia no de l'Ajuntament, és una estratègia de ciutat. I és un pla per la ciutat, i no per aquest mandat, sinó pels propers mandats. I en aquest sentit, seguint la tradició de la ciutat de crear consells consultius on s'involucren especialment personalitats, entitats de la societat civil barcelonina, doncs, per primera vegada, això no s'havia fet, integrem en aquesta definició de l'estratègia aquest Consell Assessor. El període de reunions no està definit perquè encara no està constituït. Però vaja, avui presentem la idea en societat, no? Això ho acabem de definir. Més preguntes? El pressupost pel que fa a Marca Barcelona el podria concretar i si s'inclou dins d'aquests 7 milions? Està inclòs dins d'aquests 7 milions. Els pressupostos, les partides, nosaltres quan les obrim, quan són temes nous, no es pot concretar exactament, depèn del que fem. Si fem més, gastarem més, si no, serà menys. Dins dels 7 milions està inclòs la gestió de la marca, però vaja, no és, serà una quantitat modesta en aquesta primera etapa. De moment és contractar una persona i el pressupost ara serà sobretot el contracte d'aquesta persona. I aquesta persona, el responsable, ja està decidit o serà més endavant? S'ha fet un procés de selecció. Ja està, per tant. És una persona tècnica, de perfil tècnic. Pel que fa a les rutes internacionals, jo tenia entès que el vol a Tòquio ja estava assegurat, crec que l'any passat havia de venir, però finalment no va ser, però per aquest any estava assegurat, no sé si m'ho poden concretar, això. No, a Tòquio un parell de companyies han mostrat interessos, però encara no hi ha reserva d'eslot. Quan hi ha la reserva d'eslot és quan s'oficialitza i se sap que es faran. Norwegian ha mostrat interès, la nova companyia que vol posar IAG aquí a Barcelona, que encara no se sap el format, també ha mostrat el seu interès. Fins i tot ja l'IANA, les dues companyies japoneses, havien mostrat en el seu moment l'interès, però tot i que és, a més és el primer destí no servit amb tràfic indirecte. A Tòquio n'hi ha 165.000 persones que volen indirectament des de Barcelona cada any, però tot i que està madur, que les xifres són molt importants, doncs és un destí que encara no ha caigut, que esperem que l'any que ve per alguna d'aquestes companyies ho acabi impulsant. Més preguntes? Teniu tota la informació amb la nota i el dossier, hi ha molta informació. Dels 7 milions, bàsicament, què s'emporta el gran paquet de la inversió? El que és la projecció. Què s'emporta el gran paquet d'aquests 100 milions? El que seran missions a fora o l'activitat que es farà aquí? Jo diria que bàsicament l'activitat que es dura aquí, o sigui, posar en marxa aquesta International House, aquesta plataforma, si funciona, després posar-ho en un espai físic. Aquí, tant o més important que la tasca de promoció a Barcelona a l'exterior és la tasca que fem de promoció dins de la ciutat. En el fons, les missions són molt tècniques i cada vegada són més acurades econòmicament i, per tant, és quasi el més important la part del pressupost que es queda aquí en el que fem a la ciutat. Hi ha alguna previsió d'instal·lació en algun lloc concret? Ara deies que és la segona fase, però... De l'International House? Sí. De moment, no. Palau de Mar o... Palau de Mar? Bueno, no.
De moment no. Som conscients, nosaltres estem fent una tasca també dins de l'atinença en general i tot el govern de localització d'espais de titularitat municipal que poden ser, no, en cap cas és comprar immobles ni fer grans inversions. Però és veritat que l'Ajuntament té immobles bastants i el que estem fent és una tasca de localització d'espais per més endavant decidir ubicacions de projectes que ara estem plantejant. No? Però vaja, no està definit. No està decidit. Definit sí, decidit no. Bé, a mi això de l'operació de l'ACA em fa molta gràcia, no? Perquè jo crec que la novetat o la notícia seria que no es dialogués. Els polítics o la política està sobretot per dialogar. I per tant, és molt greu i molt simptomàtic alhora que els governs dialoguin sigui notícia. I evidentment des del govern de la ciutat estem dialogant amb l'Estat. En concret, ja hem tingut reunions amb el secretari d'Estat de Cultura, hem tingut reunions i converses amb el secretari d'Estat d'Administracions, amb el d'Infraestructures, properament amb el de Comerç, per la llei de comerç tan important que afecta la ciutat de Barcelona, i per tant confirmo que dialoguem, evidentment, amb els governs de la Generalitat i de l'Estat, i ho seguirem fent, perquè és la nostra obligació, i perquè per fer avançar les coses s'han de fer en base a arribar a acords i en allò que són competències compartides, doncs, decidir conjuntament quines són les prioritats. Jo el que li dic és que hem tingut reunions oficials amb els secretaris d'Estat competents amb les matèries que són d'interès de Barcelona, cultura, infraestructures, comerç. Hi ha un govern nou a l'Estat i nosaltres el que fem com a govern de la ciutat és, insisteixo, obrir vies de diàleg institucional en favor dels projectes i les necessitats que té la ciutat de Barcelona. Per tant, va ser una reunió informal, hem d'entendre. No, jo el que... si vostès em pregunten si hi ha diàleg i hi ha relacions entre el govern de la ciutat i de l'Estat, jo li dic sí, com hi ha amb la Generalitat. I en funció de què? Doncs en funció d'aquells projectes que la ciutat de Barcelona en aquests moments prioritza, sobretot infraestructures, i que necessita del diàleg amb l'Estat per fer-les avançar. Perdoni, vostè interpreta que aquestes converses, aquest diàleg, és el qual es referia el senyor Millo? O no té res a veure? No, és a dir, el fet que vostès negociïn qüestions de ciutat fa que descarti... Jo, afortunadament, em dedico a la política local i a la política de Barcelona, i aquí, per l'especulació i les declaracions, dona poc joc. Nosaltres les coses que fem les fem sempre amb vocació pràctica i amb vocació, diguem-ne, positiva per les necessitats que té Barcelona, i en funció d'això, doncs, evidentment, dialoguem i dialogarem. I, home, al final alguna cosa concreta s'haurà de fer, clar, això és evident. Jo les interpretacions que fan... jo interpretar paraules que fan altres responsables polítics no ho faig. Jo explico obertament aquelles converses i diàlegs que en aquests moments estan oberts, perquè efectivament la ciutat té necessitats i les hem d'atendre. Vaja, seria una mica contradictori en tot això que m'ha estat dient ara, no? Ens volem obrir el món, com és obvi que hem de parlar amb l'Estat, és obvi. Alguna cosa més? Molt bé, gràcies.